Celebrem tenir avui entre nosaltres a Eugènia Gay i a Sònia Fuertes, que la presentarà, com celebrem tenir un públic tan destacat en la sala, el que vol dir doncs, que el que ens podrà dir Eugènia Gay doncs, desperta interès. Destacar que no estem en un moment tranquil a l'Ajuntament, eh? Estem en un moment de dubte, no? I per tant, doncs això també desperta la inquietud de les persones que hi assistim i penso que de la ciutadania en general. Ciutadania que desitja i en la mida del possible espera estabilitat, eh? Perquè quan hi ha estabilitat és quan les coses doncs, poden progressar, quan hi pot haver-hi un major diàleg i un major aprofundiment en el que sigui. En tot cas, en aquest context, potser només una crida que penso que des d'un espai com és el Fòrum Social Pere Tarrés del País hem fet sempre, i és demanar la màxima confiança en la societat civil, la màxima confiança en les entitats no lucratives i la capacitat de cocrear conjuntament amb l'administració de la ciutat, la més propera al ciutadà, doncs de poder cocrear els serveis que sigui convenient per atendre les persones i especialment a les persones més febles. Res més. Demanar-los comprensió cap a aquest nou format que avui iniciem, doncs en lloc de dinar nosaltres aquí al davant, doncs ho fem amb aquest nou format més modern i a veure doncs, si arriba també d'aquesta forma millor a tots vostès. I cedeixo la paraula a Sònia Fuertes, que farà la presentació de la convidada d'avui. Molt bé, moltíssimes gràcies. Bona tarda. És per mi un plaer poder participar de nou d'aquest espai de reflexió que és el Fòrum Pere Tarrés, que compta amb una llarga tradició, de fet a l'hora de dinar hem dit gairebé 20 anys de tradició, que ajuda a situar l'acció social des de múltiples perspectives en l'agenda política, pública i del tercer sector i amb una vocació oberta i de diàleg. He estat en nombroses sessions d'aquest fòrum, seguint sempre amb interès les intervencions dels ponents i el debat posterior, i sempre ha estat una activitat estimulant i suggeridora, alhora que un moment relacional molt valorat. I, de fet, veig moltíssimes cares estimades i companys i companyes d'aquesta llarga trajectòria que hem fet amb l'acció social. Per tant, moltíssimes gràcies al fòrum i moltíssimes gràcies, òbviament, també a Maria Eugènia Gay, una dona emprenedora, professional i compromesa amb els drets humans, que m'ha proposat avui que la presenti i amb la que tinc l'oportunitat de col·laborar de manera estreta en aquest moment de les nostres vides a l'Ajuntament de Barcelona amb algunes persones que també tenim aquí a les taules. És un plaer per mi fer aquesta introducció centrada en la seva trajectòria professional, la seva persona i el que constitueixen també els seus valors. Començarem per alguns apunts sobre la seva biografia. Maria Eugènia Gay neix a Barcelona i en aquesta ciutat ha viscut sempre. És una ciutat molt estimada per ella. Si ens fixem en el seu post de X, abans Twitter, quan ella va fer difusió d'aquest espai, deia buscant el millor per Barcelona. Un afany que és concreta per l'atenció cap a les persones i també cap a la defensa de drets. Però no ens avancem, comencem per la seva infància, on possiblement podem situar la passió pel dret en un entorn familiar on es podia respirar aquest respecte a la llei i a la norma com a garants de la democràcia i de la convivència. El seu pare, Eugeni Gay, és un gran jurista que ha impulsat diverses iniciatives i ha obtingut nombrosos reconeixements. Té molts records, també familiars, que a vegades comparteix de manera espontània en moments com els de la Festa de la Mercè, una celebració també familiar. I sempre verbalitza que va ser molt afortunada per créixer en aquest entorn, des de la perspectiva de l'afecte, de l'aprenentatge i de les seves i de les oportunitats. La seva formació també a Jesuïtes de Casp li va permetre aprofundir en aquests dos aspectes, en el rigor d'una formació acadèmica que cerca el diàleg i la capacitat oratòria per assolir consensos i també la incorporació del voluntariat com una activitat a la seva vida.
I així va poder exercir com a voluntària, per exemple, en un menjador del carrer Canuda, en un moment molt proper a l'adolescència. I podem dir alguna cosa més també d'aquesta infància, aquesta família d'origen. És important destacar que té tres germans, ella era l'única noia, i possiblement d'aquest vincle amb els germans també pot haver alguna influència en la seva vida esportiva. I és que ha jugat molt temps a futbol, ha jugat també a bàsquet, i de fet va ser capitana de l'equip de futbol sala de la Universitat de Barcelona mentre cursava la carrera. I en l'actualitat manté l'esport com una de les seves aficions i quan pot surt en bicicleta en algun moment del cap de setmana. Quan pot, perquè les exigències, ja ho sabem, des de l'Ajuntament sempre són molt altes des de la proximitat. L'esport i la natura són per ella antídots contra l'estrès i li permeten enfrontar els reptes amb serenor, així com els espais de relació amb els seus quatre fills, com ella ens diu també a les xarxes socials, mare de quatre nois. També va fer d'altres activitats com cant coral, teatre, fins i tot una versió de teatre clàssic, Antígona, a la facultat. Però hi ha una passió musical que l'acompanya sempre, que és el rock, i li agrada molt Bruce Springsteen. I de totes aquestes inquietuds de naturalesa diversa, hem d'afegir una trajectòria professional i de representació en espais institucionals que dona compte de la seva capacitat de treball i del seu rigor. És llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona i ha realitzat també un màster en mediació, una matèria que sempre li ha interessat especialment perquè permet resoldre els conflictes sense emprar procediments judicials. La cultura de la pau i del pacte han estat una constant en el seu itinerari. Ha exercit com a advocada en l'àmbit del dret civil i va col·laborar amb entitats del tercer sector, vetllant per la defensa de drets. Inicia la seva trajectòria dins el Col·legi de l'Advocacia de Barcelona molt jove com a membre de la Junta de Govern i després va ser nomenada degana l'any 2017. En el col·legi va promoure el primer pla d'igualtat i va impulsar diversos fòrums com el de dones, justícia i empresa, o jornades com la de la protecció integral dels drets de la infància, adolescència i les persones amb discapacitat, l'abast de les noves reformes legislatives. L'he volgut destacar perquè en aquesta jornada de juliol de 2021 vam coincidir, ella i jo, i perquè vaig tenir l'oportunitat també de participar en una taula rodona parlant de l'actuació de serveis socials. El juliol del 2019 va rebre el Premi Dona Jurista de l'any, convocat pel portal jurídic Lawyer Press New, en el marc del 4 Congrés de l'Advocacia de Barcelona. I també va ser presidenta del Consell de l'Advocacia Catalana de l'any 2020 al 2022. Prèviament va ser nomenada vicepresidenta del Consell General d'Advocacia Espanyola. I també va ser presidenta de la Comissió de Mediació de Federació de Col·legis de l'Advocacia a Europa. Va ser un moment on va poder participar de diversos foros a nivell europeu representant aquesta comissió de mediació i va afavorir espais d'aprenentatge. Ha rebut reconeixements, entre ells un que és molt conegut i estimat pel món de l'advocacia, conegut com la Raimunda, que és el reconeixement de la Creu de Sant Raimundo de Pellafort. I l'any 2017 també va ser nomenada presidenta de l'Associació Intercol·legial de Col·legis Professionals de Catalunya. La defensa dels interessos públics vinculats a l'exercici professional és un altre dels temes que ha treballat àmpliament. D'aquesta etapa d'activitat intensa també podem rescatar alguns articles que donen compte d'aquells temes que ha treballat en més detall, articles com drets humans, Covid i noves tecnologies, discriminació zero per la diversitat, en defensa dels drets de les persones refugiades, el valor dels drets humans o contra la trata de persones, entre d'altres. El 18 de gener de 2022 inicia una etapa institucional diferent i és nomenada delegada del govern espanyol a Catalunya pel Consell de Ministres, càrrec que va ostentar fins la primavera de 2023. I finalment, ja ens apropem al moment actual, el 17 de juny va ser de 2023 va ser nomenada per l'alcalde Colboni, segona tinenta, liderant l'àrea de drets socials, cultura, educació i cicles de vida. Una àrea que permet transversalitzar els drets posant en el centre les persones, amb aquest rigor que la caracteritza i amb aquesta humanitat i amb aquesta proximitat. I d'això, sens dubte, ens parlarà ara. Les prioritats, els reptes i la governança en polítiques socials. Amb moltes ganes d'escoltar-te. Gràcies. Bé. Moltes gràcies, Sònia, per la presentació. La veritat és que és un plaer treballar amb tu, treballar amb aquest equip també, com amb la Marta Clari
i també amb el Javier Martínez doncs, hem conformat i agrair-te aquestes paraules i aquest reconeixement que m'has fet presentant-me. I moltes gràcies a la Fundació Pere Tarrés doncs, per la invitació i realment crec que posem no, en valor precisament objectius comuns, no només de la Fundació, sinó de tots els que avui ens trobem aquí congregats, que em fan doncs, percebre la importància de l'acte i de la matèria que avui abordarem, no? Com són precisament el fomentar el que és la formació integral dels nostres joves, el promoure també i el millorar la qualitat de vida de les persones en situació de vulnerabilitat i ser conscients també de la importància de fomentar els valors ètics i socials. Perquè si algú també tenim en comú, estimat director i estimada presidenta i president emèrit també de la Fundació i estimats amics, perquè amb ambdós hem estat treballant en moltíssimes ocasions conjuntament i que conformeu doncs, aquest teixit fort de la societat civil barcelonina i que doneu doncs, aquest paper i aquesta transcendència també a la institució doncs, a la que heu representat i que ajudeu a teixir les aliances que ens fan forts com a ciutat i que ens ajuden a projectar-la molt més enllà de les nostres fronteres. No? Però sí és cert que ens caracteritzen aquests valors de l'humanisme cristià. I a mi sí que m'agrada, com a també alumna que vaig ser dels jesuïtes de CASP, doncs ser capaç de seguir reivindicant no, aquests valors que jo crec que no hem de deixar mai de posar-los en el centre de tot desenvolupament econòmic, social, polític, tecnològic, com són el posar la vida i la dignitat dels éssers humans en qualsevol desplegament de tota política pública. I per tant, doncs, avui ens trobem aquí congregats precisament totes aquestes persones que compartim aquests valors i que hem de seguir reivindicant. Nosaltres, com a institucions, tenim, sens dubte, la responsabilitat de transcendir les nostres paraules no? i convertir-ho en polítiques tangibles que, sobretot, assegurin una aplicació efectiva. I són aquestes polítiques socials a les quals, entre tots i totes, doncs, hem de donar contingut, hem de ser capaços de posar-los en una, diguéssim, situació prioritària. I això significa, sens dubte, el posar i recordar que aquestes polítiques socials troben la seva essència en els drets humans. No deixa de ser més que reivindicar el que en aquella declaració dels drets humans de 1948 es va posar a sobre de la taula després d'haver-se viscut uns dels episodis més tristos i vergonyosos de la nostra història moderna, com van ser la Segona Guerra Mundial, que van deixar la humanitat devastada i que feien necessari tornar a reprendre els discursos importants per reivindicar aquella visió justnaturalista i liberal dels drets fonamentals. Com a tota facultat intrínseca de tots els éssers humans per la seva naturalesa i pel seu naixement, pel simple fet del seu naixement. I aquells treballs preparatoris, com deien, van assentar el que seria un article número 1 que jo crec que és fonamental que sigui la base de la qual neixen totes les polítiques públiques socials. Tots els homes neixen lliures i iguals en drets i llibertats i dins de la seva raó i consciència s'han de comportar fraternalment els uns amb els altres. El comportament fraternal que van posar els nostres, diguéssim, pares d'aquella declaració en un punt àlgid de reivindicació. I precisament dins d'aquestes persones que van participar en aquests treballs preparatius, vull avui fer una especial menció a Eleanor Roosevelt, una treballadora incansable defensora dels drets humans, que va assumir un lideratge especialment espectacular en ser capaços de parlar dels drets humans dels homes i les dones per primera vegada. Pensem que els antecedents dels quals ens recolzàvem eren la Declaració dels Drets de l'Home i del Ciutadà de la Revolució Francesa i que, per tant, no s'havia contemplat encara la dona com a subjecte de dret, sinó tan sols com a un mer objecte. I, per tant, Eleanor Roosevelt va tenir la capacitat d'integrar tots els éssers humans en un pla d'igualtat. I va dir una frase que a mi, no, jo crec que va ser crucial, i posava èmfasi en el respecte. Només des del respecte serem capaços de veure que l'alçada de l'altra persona és igual que la nostra, que els seus drets són igual de raonables que els nostres i que les seves necessitats són les mateixes que les nostres, només des del respecte. I aquests principis universals van assentar el que serien els valors que les nostres constitucions europees anirien també desenvolupant al llarg dels anys, com eren la llibertat, la igualtat, el pluralisme polític
i la justícia, a la que, com deia la Sònia, doncs he tingut el privilegi de poder-me dedicar en els darrers anys. I van anar assentant els drets fonamentals que posteriorment també es van anar desenvolupant com a drets econòmics, socials i culturals. Però sí que van ser uns principis rectors. Uns principis rectors que jo crec que són d'inexcusable compliment. Han d'estar per sobre de qualsevol debat polític, per sobre de qualsevol ideologia i pensament. I hem de ser capaços de reivindicar-los també per sobre de qualsevol ordenament jurídic. I només es poden dur a terme en el marc de la democràcia, una democràcia entesa com aquesta escolta recíproca, com un diàleg que hem de ser capaços de mantenir els representants i que serà precisament el que ens donarà peu a que tant la diversitat ideològica com el lliure pensament tinguin uns espais comuns en els que tots ens sentim plenament identificats, independentment de la nostra ideologia i pensament. Així doncs, en la democràcia és on es desenvolupa la pau social i la concòrdia. I precisament els drets humans es desenvolupen com un conjunt de normes i regles que estan en diferents nivells, a nivell local, nacional i també internacional. I nosaltres, com a administració municipal, doncs tenim precisament l'oportunitat d'incidir d'una manera molt més directa, en tant que tenim aquesta proximitat precisament per poder incidir d'una manera directa en la vida de les persones. I dins d'aquest marc que tenim configurat, del que ha estat la premissa dels drets humans a nivell global, hem de ser capaços de nosaltres, des de les nostres institucions, nosaltres des de l'Ajuntament, però vosaltres des de les vostres també institucions, ser capaços d'aterrar aquests drets humans. I novament jo em remeto a una frase també d'Eleanor Roosevelt, no?, que ens permetrà, si l'examinem bé, com ja vam preveure, com des d'aquesta proclamació universal i global havíem de ser capaços d'anar aterrant a les nostres proximitats aquests drets fonamentals per a tota la ciutadania. On, després de tot, comencen els drets universals? En llocs petits, a prop de casa, tan propers i tan petits que no apareixen a cap mapa del món. No obstant això, són el món de cada individu, el veïnat on hi viu, l'escola on estudia, la fàbrica on treballa. Aquests són els llocs on l'home, la dona, els nens i les nenes busquen igualment justícia, igualtat d'oportunitats, dignitat sense cap mena de discriminació. Per tant, aquesta capacitat que hem de tenir nosaltres d'abanderar, no?, aquests drets i aterrar-los a la societat més propera implica necessàriament doncs, una cooperació entre els diferents estaments, i ja no només els estaments de municipi, comunitat autònoma, Estat i Europa i internacional, sinó també en la capacitat d'organitzar-nos amb la societat civil i amb les organitzacions no governamentals, que juguen un paper crucial per, sobretot, tenir el seu respecte i compliment. I aquí és on, sobretot, doncs, desenvoluparíem la nostra intervenció en el dia d'avui, no? Hem d'aterrar aquests drets humans des de la transversalitat més absoluta, que impliquen doncs, unes àrees de governança com són la salut, l'educació, l'habitatge, el treball. I precisament aquesta col·laboració entre administracions, entre les entitats de la societat civil com la vostra i les que també doncs, tots els que veig aquí, no?, que integreu precisament aquest teixit de les institucions que donen aquest reforç a la dignitat dels éssers humans, hem de ser capaços de crear aquests espais de debat per posar en comú precisament polítiques innovadores, solucions creatives, facilitar l'intercanvi de coneixement, de bones pràctiques i sobretot evitar contradiccions entre les polítiques i les lleis que podrien afeblir els drets humans. No? I aquí doncs, el meu contacte precisament amb el món del dret m'ha permès veure la importància de reivindicar d'una manera col·lectiva, organitzada i coordinada tot el que sigui relacionat amb drets humans de cara als poders públics, perquè si no generem la dispersió, generem contradiccions, generem oposicions. I això desvirtua precisament aquesta reivindicació de la qual tots en som part i que tots la reivindiquem d'una manera forta i conjunta. Precisament, l'article 4 de la Carta de Ciutadania, la Carta de Drets i Deures de Barcelona, estableix que totes les persones tenen dret a trobar la ciutat de Barcelona a les condicions socials, econòmiques, polítiques, culturals, ambientals i d'accessibilitat universal per viure-hi dignament. Per tant, és un objectiu primordial previst en la nostra Carta de l'Ajuntament, el benestar de la ciutadania. És la nostra absoluta prioritat. I per tant, aquí és on nosaltres, al llarg dels
anys que tindrem de mandat, centrarem les nostres polítiques públiques socials en assegurar el benestar de la nostra ciutadania. I això significa també abordar uns reptes que tots tenim per endavant. Uns reptes que jo avui m'agradarà abordar, concretar-vos com els estem afrontant en l'Ajuntament de Barcelona i ser capaços després, en el moment del col·loqui, doncs, reflexionar-ne i intentar, doncs, amb aquesta reflexió, treure'n les conclusions per assumir-los i superar-los. Tenim el primer de tots. En una era en la qual la innovació i els avenços tecnològics són imparables, crec que resulta inadmissible, i estareu amb mi, que milers de persones continuïn visquent en extrema pobresa. Resulta inadmissible. Nelson Mandela va dir que mentre la pobresa persisteixi, no hi haurà llibertat verdadera. Mentre hi hagi pobresa, mai podrem parlar de llibertat verdadera. Mai podrem ser un estat de dret. Mai podrem parlar de democràcia, perquè hi ha la pobresa encara com a assignatura pendent, com a repte que hem d'assumir. I per tant, aquí, Barcelona està liderant precisament una continuïtat a la mesura de govern que l'any 2021 es va adoptar de revisió del model d'atenció i de servei. Resulta fonamental treballar per la inclusió social. I això significa assumir precisament la realitat de que tenim el repte i l'objectiu de revisar i consensuar un canvi de model de provisió d'ajuts. Hem de fer una reflexió al per què continuem no superant aquesta realitat. I això significa, evidentment, que l'Ajuntament ha d'assumir també quines són les seves carències, fer una autocrítica, una anàlisi, una valoració de què s'ha vingut fent fins ara, sempre des d'un esperit constructiu, per veure com ho podem millorar. I jo crec que, sens dubte, resulta importantíssim impulsar la desburocratització. Hem de reduir els tràmits, hem d'augmentar el punt d'atenció a les persones de manera individualitzada i personalitzada i, sobretot, hem de fer aquests serveis socials molt més accessibles. I això significa promoure una perspectiva comunitària i el treball en xarxa amb el tercer sector i les institucions. La nostra col·laboració és inevitable i és el que ens durà, sens dubte, superar aquesta realitat. Hem de promocionar també una major incidència amb problemes de salut mental per combatre l'increment de l'existència de la mateixa en moltíssimes persones encara. S'ha de donar una resposta també exhaustiva a aquest desafiament a través del Pla de Salut Mental. Van, desgraciadament, connectades totes aquestes carències i reptes en la nostra societat. I el que resulta més fonamental i comú en ambdós temes és l'afavorir la participació de les persones ateses, que tinguin un protagonisme precisament en tot aquest canal d'atenció que s'hi elabora. I jo destacaria, sobretot, focalitzar la nostra feina i la nostra tasca en l'atenció amb aquestes persones, amb aquest suport personalitzat, en la prevenció, en ser capaços de detectar també aquestes circumstàncies i aquestes realitats que ens envolten i, sobretot, treballar per la inclusió d'aquestes persones i, sobretot, amb la col·laboració dels diferents agents amb els quals, doncs, hi tenim contacte. I lligat també, doncs, a la pobresa, va també el que és l'abordar el sensellarisme. Abordar el sensellarisme des d'una perspectiva integral, que és una cosa que afecta a tots i a totes i que ens interpel·la a tota la societat i, en primer lloc, com no podia ser d'una altra manera, a l'Ajuntament. Els números ens revelen, i jo crec que aquí l'important és poder-los posar en comú amb transparència, és que l'any 2023 hi ha hagut una mitjana de 1.100 persones dormint sense llar. I això, sens dubte, torna a posar al centre que la dignitat i el benestar de cada ciutadà ha de seguir sent una prioritat. I és una responsabilitat de totes les administracions proposar solucions efectives. Per això, comptem amb un circuit assistencial de resposta, amb un pla d'actuació municipal de governança, amb el que, juntament amb el teixit social, s'ha elaborat i es comparteix, doncs, precisament aquesta proposta de manera transparent. Així, l'any 2005, com bé sabeu tots vosaltres, es va crear la xarxa d'atenció de persones sense llar, amb 38 entitats que el que tenen per objectiu primordial és dissenyar
línies d'actuació, definir el model i organitzar el recompte. I precisament l'Ajuntament de Barcelona forma part de la comissió permanent a través de la Direcció de Programes d'Atenció al Sensellarisme, abordant de manera multidisciplinar aquesta realitat amb joves, amb dones i amb els col·lectius més vulnerables. S'ha acordat precisament en els darrers dies en una comissió, en l'última comissió de drets socials, generar un nou pla com a instrument essencial per impulsar les polítiques que necessitem. I, per tant, abordem i considerem necessari que sigui el lideratge de la Generalitat, en col·laboració amb la nostra administració i també amb les entitats del tercer sector, les que siguin també protagonistes d'aquest pla que nosaltres començarem a impulsar novament. També una proposta i una proposició que tenim a sobre la taula és abordar l'exclusió residencial, que també ve íntimament vinculada a la manca d'habitatge. Tenim encara aquest repte, com a repte important en la ciutat de Barcelona en concret, però que s'ha evidenciat, i així ho revelen els números, que és un problema no només de la ciutat de Barcelona, sinó, podríem dir, inclús de tot l'estat espanyol. Ja com a degana era un tema que m'agradava doncs, tractar, el tema de l'habitatge social. La mitja europea en l'habitatge social és del 15% de la vivenda correspon a lloguer social, quan a Espanya encara estem entre l'1 i 2% de vivenda social. Realment, dins del que suposa els drets socials, l'habitatge continua sent un dret que no hem sabut com a país afrontar i que la realitat en la que després de 47 anys de Constitució ens trobem sobre la taula és la realitat que és un dret que s'ha de saber desplegar. I per això doncs, tots els plans que s'estan duent a terme, tot l'impuls que s'està donant també des del govern central, perquè és obvi que sense la col·laboració de totes les administracions no podrem donar un desplegament òptim i oportú. Per això crec que és necessari revisar i explorar nous models d'acompanyament, incidint en la prevenció i evitar la pèrdua de l'habitatge, perquè ja no només és la manca de poder accedir a un habitatge, sinó és també la crisi immobiliària va comportar la pèrdua de moltíssimes vivendes habituals de molta ciutadania, col·locant-los en una situació de vulnerabilitat a la que es va haver de donar resposta imminent i d'urgència. I que vam poder doncs, acompanyar, però que ens ha fet veure i percebre que la prevenció, diguéssim, ser capaços d'intervenir abans d'aquest desallotjament és fonamental. I això implica millorar la qualitat de l'atenció prestada a les persones que estan en risc d'aquest tipus de processos o que estan en un moment imminent de viure un d'aquests procediments. I això significa també tenir les persones que treballen en aquestes àrees absolutament formades. Unes mínimes nocions de dret, donar uns consells adequats i idonis a aquestes persones que estan vivint aquestes realitats resulta fonamental. I aquí també doncs, s'ha pogut detectar que una formació de qualitat d'aquestes persones que estan en primera línia dins de l'Ajuntament doncs, ens pot ajudar a preveure no?, i a prevenir aquesta realitat. Després també resulta molt important repensar el model d'allotjament temporal urgent. És una cosa que amb el meu equip, doncs, amb els que portem 7 mesos comentant, debatent i reflexionant sobre aquesta realitat, ens hem posat a sobre de la taula i que obrirem no?, precisament aquest procés de repensar aquest model d'allotjament temporal urgent que evidentment ha de seguir proporcionant a l'Ajuntament, però que no s'ha de convertir en una tònica no?, en la que no permeti a les famílies o als vulnerables a sortir de la roda en la qual han entrat ateses les circumstàncies econòmiques no?, i les vicissituds socials que els ha tocat viure. I el que hem d'aconseguir és precisament donar aquest pas de més, que és ajudar-los a insertar-se i incloure's, tenir aquesta inclusió social tan important. I després hi ha un aspecte fonamental que també hem estat comentant nosaltres a nivell intern, que és precisament amb innovar amb solucions col·lectives no?, i promoure tipologies d'allotjament. Aquí vull posar en èmfasi un nou model que són els APROP, que han estat un model d'èxit que suposa un acompanyament de baixa intensitat per part d'un equip educatiu que ens permet treballar amb les famílies d'una manera molt directa però que a la vegada assumeixin una autonomia. Perquè aquesta és la fita última que hem d'assolir. Que les famílies, que les persones en situació de vulnerabilitat adquireixin l'autonomia suficient per poder
insertar-se en la normalitat i la quotidianitat de la vida. I aquest és precisament el pes que nosaltres hem d'assumir. I una via a la qual doncs, estudiarem i analitzarem, i tenim ja sobre de la taula diverses propostes per seguir treballant amb els a prop. Després hi ha un tema també que ens preocupa, no? Que tot i que la valoració és de notable alt i molt elevada, tenim encara que millorar la qualitat dels serveis d'atenció domiciliària per proximitat, perquè tenim un envelliment progressiu de la població. Sens dubte que l'esperança de vida és una realitat que està experimentant una alça i això és una notícia molt positiva, és una notícia a nivell no, de sanitat i de salut molt positiva, però està provocant una realitat que està canviant el nostre escenari en el qual estem prestant els nostres serveis socials, amb un envelliment tan progressiu que fa que haguem de reforçar aquests serveis d'assistència domiciliària i també de teleassistència. Per tant, prioritzant també novament, a l'intentar mantenir aquestes persones al màxim en el seu domicili, hem de garantir la seva autonomia i la seva dignitat, que és precisament la que es desenvolupa a casa seva, a la seva llar, i això és el que nosaltres hem d'intentar fomentar, promoure l'envelliment actiu i promoure les xarxes de voluntaris RADAR, que estan donant també molt bons serveis. Però a la vegada suposa combatre la soledat no desitjada. Una soledat no desitjada que no només es manifesta amb les persones grans, però sí d'una manera molt més extrema, però que també tenim doncs, persones joves, dones, que es troben en situacions de soledat. I això significa, doncs, per tant, que haguem de ser conscients d'aquesta realitat. Crec que és també un tema cabdal i en el qual doncs, ens hi hem posat a treballar de valent des del primer moment, a l'abordar, a l'intentar, no? l'afavorir també l'escenari amb la discapacitat. Tenim aquesta reforma de la Constitució no? que ens ha posat també doncs, precisament una nova realitat d'aquest tracte més digne que volem donar no? a les persones que amb discapacitat i amb les que també volem ser capaces de lluitar per vetllar perquè assumeixin el màxim d'autonomia conforme avança la seva realitat. I això significa el tenir plans d'accessibilitat en tota la ciutat i que reivindiquem Barcelona com a referent, no només de l'accessibilitat, sinó també de la mobilitat. I així doncs hem estat pioners de tenir un transport metropolità adaptat, de tenir els carrers adaptats, amb molta millora que encara queda pendent i que sé que estem treballant amb alguns de vosaltres, amb altres institucions, perquè escoltar-vos, valorar la vostra opinió abans de produir-se o de dur a terme reformes en els carrers, reformes en la mobilitat de la nostra ciutat, és imprescindible. I aquí jo crec que sí que vull deixar palès la nostra prioritat en escoltar-vos, en tenir-vos present i en no dur a terme ninguna política pública que hagi deixat d'escoltar les vostres prioritats i les vostres necessitats, perquè la vostra experiència i la vostra mirada resulta fonamental perquè després qualsevol altra política que no sigui social, aquí ja em refereixo a tota política pública de l'Ajuntament, ha de tenir la perspectiva de la vostra aportació. També és molt important i està en el centre de tota acció del govern actual lluitar per la igualtat d'oportunitats. La igualtat d'oportunitats portarà la cohesió social i la pau entre la comunitat. Les discriminacions i la intolerància, les bretxes i les desigualtats generen limitacions en el potencial de desenvolupament de les persones i de la societat en el seu conjunt. Tota bretxa, tota desigualtat és realment una parada en el desenvolupament de la persona que ho està patint. I aquí cal reivindicar l'educació com la base per al desenvolupament sostenible, equitatiu i perdurable. I això significa donar les eines necessàries per fomentar el pensament crític i l'esperit innovador i emprenedor. Sense educació no hi ha esperit innovador. I així, doncs, protegir els drets dels nens resulta un aspecte fonamental. Fomentar un entorn segur i propici per créixer i desenvolupar-se. I també apostar per la joventut com a força impulsora del canvi.
Resulta crucial invertir en la seva ocupació, en la seva participació activa en la presa de decisions i donar-los precisament el lloc que els correspon. Doncs els joves i les joves són la llavor que germinarà i donarà fruits en idees innovadores, en lideratge i en solucions per problemes del nostre temps. Si no som capaços de formar els nostres joves, no, difícilment podrem garantir deixar-los un món millor, perquè ja no és tant només el món que els deixem, sinó els joves que tindran aquest món per poder-lo continuar impulsant i portant cap a un món més sostenible. En aquest sentit, estem desenvolupant el Pla d'Infància 2021-2030 i això significa realment el ser capaços d'aplicar la perspectiva d'infància en totes les polítiques públiques que també es duen a terme en l'Ajuntament. I això, aquí també col·laborant-ho molt estretament amb UNICEF, es va dur a terme una anàlisi dels pressupostos amb mirada d'infància, que va ja ser un primer pas per realment ser capaços d'aportar aquesta perspectiva d'infància. I hem d'abordar un esperit d'acompanyament a les famílies en el desenvolupament d'habilitats a través d'espais familiars, serveis socials i els EAIES. Resulta importantíssim donar-los eines a aquelles persones que no tenen recursos per saber educar els seus fills. I tenir els instruments per poder-ho fer per ells és fonamental, per després poder també tenir aquesta autonomia de poder continuar treballant amb els seus propis fills. I aquí també ho comentàvem, inclús durant el dinar, i algo amb el que la Fundació Pere Terrés ha estat pionera, resulta essencial la promoció del lleure, aquests espais de lleure en els quals els nens i nenes es desenvolupen també amb les seves capacitats més, diguéssim, més plurals i que són capaços de realitzar-se com a persones amb dignitat. Significa també donar més suport a les beques de menjador, més suport a les beques de tot tipus i que, per tant, doncs, tinguin un paper primordial. Però sense oblidar també aquesta encara trista realitat que ha de ser la implementació de la LOPIVI. Una protecció contra les discriminacions i les violències a les que encara, desgraciadament, els nostres infants encara s'hi veuen sumesos. I això significa situar, en definitiva, l'interès superior del menor en tot tipus d'actuació. I reprenent una mica les violències, no? Que no només les estem vivint amb la infància, sinó també encara amb la cara més trista de la dona. No? Aquestes violències masclistes, que segons les dades de la ONU, viuen encara una tercera part de la població mundial. És, sens dubte, un deure universal de tots i cadascun de nosaltres. Hem de continuar avançant i donant resposta valenta, contundent, immediata a les violències masclistes. I això significa, per part de l'Ajuntament, doncs, prendre consciència de quines són les seves responsabilitats. I, en primer de tot, reforçar els serveis d'informació i atenció a les víctimes i als seus fills. Nosaltres tenim aquesta proximitat. Elles acudeixen a nosaltres en primer termini i, per tant, hem de tenir la formació necessària, les persones idònies, per poder donar resposta i acompanyament a aquestes víctimes i als seus fills. I aquí es fa una feina extraordinària des del SARA, també des dels serveis d'acolliment residencials i també des de les unitats de tràfic d'éssers humans. Tres aspectes, tres pilars importantíssims del nostre ajuntament que de manera silenciosa dona una feina extraordinària. Però també és important compaginar-ho amb assegurar que hi hagi un espai públic segur. I això significa també reforçar els punts lila que oferim des de l'Ajuntament de Barcelona, enllumenat públic també de seguretat, o també obrir nous espais de debat i reflexió. I en aquest sentit, precisament el 25 de novembre, vam fer una taula multidisciplinària en la qual ens vam trobar periodistes, jutgesses, fiscals, advocades, cossos de seguretat, polítiques, per abordar amb la perspectiva més transversal possible com podem també aturar i ser capaços de prendre mesures efectives i reals per aturar aquesta xacra que encara avui ens sacseja com a societat. I això significa també fer plantejaments legislatius, que les administracions públiques siguin capaços de proposar als poders legislatius quines són les iniciatives que volem emprendre. Aquí jo vull destacar, com a degana, quan estava al Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, que vam tenir una incidència molt específica amb la llei d'erradicació contra les violències masclistes l'any 2020, que va haver per part del Parlament de Catalunya. I era contemplar la intervenció perceptiva de l'advocacia en el moment en el qual la víctima acudeix a la comissaria per denunciar. Perquè ens trobàvem que moltes d'elles acudien soles, i posar una denúncia per part d'una dona en el moment en el qual es troba en una situació de vulnerabilitat extrema
i amb una situació de temor i d'inseguretat, en la qual no sap com afrontar aquesta realitat, que tindrà per endavant, que és tot un camí, no un cauce judicial a la qual s'ha de veure abocada perquè es pugui resoldre efectivament amb una condemna aquella agressió, vagi orientada des del primer moment. I s'està doncs recollint ja els primers fruits, i per el que estem doncs també ara intentant és que aquesta particularitat que tenim a Catalunya es pugui estendre a la resta del territori nacional. I vam anar a veure precisament la secretària d'Estat d'Igualtat per poder-li traslladar i que puguin també adoptar aquesta mesura per aquest acompanyament. Perquè aquest acompanyament és la clau perquè elles es mantinguin fermes, que no desisteixin en aquesta lluita i que siguin capaces d'afrontar tot el recorregut que els hi ha de venir per endavant. Després, un altre dels aspectes que jo crec fonamentals és la gestió humanitària de les crisis migratòries. No només assegurar les condicions dignes i segures de les persones desplaçades, mentre es mantenen també, a més, doncs, les fronteres controlades i que també es manté doncs, el flux migratori controlat, però que també puguem ser capaços de conciliar-ho amb un tractament digne d'aquestes persones que es veuen obligades a migrar per necessitat, no? I que han de ser unes persones a les quals aquí les hem d'acollir i rebre independentment de la seva procedència i de la seva situació administrativa. I això significa promoure polítiques migratòries que promoguin un procés ordenat i legal per evitar l'explotació, el tràfic, els riscos als quals es veuen abocades amb la immigració il·legal, precisament. I aquesta, permeteu-me que ho digui, i crec que aquí hem de ser valents, no? També és una de les assignatures pendents d'Europa. Hem fracassat en les polítiques d'immigració i això suposa que estiguem abordant situacions complexes en les quals no es pot donar una resposta eficaç i eficient per totes aquestes persones vulnerables que per necessitat han de fugir i deixar tot el que tenen a casa seva. I això doncs, comporta que assumim aquesta realitat, que plantegem com des de Barcelona podem vehicular els mecanismes oportuns o com podem traslladar o com veiem la situació, traslladar-li a l'Estat perquè pugui ser capaç de realment fomentar la integració de les persones migrants en la nostra societat. Això, sens dubte, ajudarà, no també, a les societats d'acollida, perquè són imprescindibles pel nostre desenvolupament econòmic i social. Necessitem aquestes persones. En el dia a dia de les nostres estructures empresarials i econòmiques fan falta mà d'obra, fa falta persones que vinguin a lluitar per tirar endavant aquest món i que siguin capaços de doncs, assegurar-nos la prosperitat del nostre país. En aquest sentit, l'any 2022, al SAIER, vam atendre 21.181 persones i 8.846 van demanar asil. Això significa que necessitem garantir l'atenció social a totes les persones que viuen a la ciutat, com deia, independentment de la seva procedència. Significa també impulsar la creació d'un observatori de persones migrades, que és el que ara estem duent a terme des de l'Ajuntament de Barcelona. I significa potenciar la col·laboració amb l'administració i els consulats, que sé també que hi estan molt implicats, però que els necessitem més que mai al nostre costat. Treballar de manera corresponsable és la nostra responsabilitat. És la nostra responsabilitat entendre'ns amb tothom, teixir aliances, ser inclusius, escoltar a tot el teixit associatiu perquè aporti les seves valoracions i les seves aportacions. Un altre aspecte que crec fonamental que hem d'abordar és la crisi climàtica. És necessària una acció global, coordinada i ambiciosa que promogui polítiques i pràctiques sostenibles en tots els sectors, que vagi encaminada a reduir les emissions de carboni, adoptar les tecnologies més netes, promocionar la mobilitat sostenible i transformar realment tots els edificis en estàndards energètics. I aquesta crisi climàtica ens interpel·la a tots i com a Ajuntament doncs, també estem donant resposta. Permeteu-me ara també que m'aturi en destacar, no? I també en certa mesura vinculat a la crisi climàtica, però també a la crisi migratòria, i en posar de relleu a un servei que jo crec que a vegades queda ocult en el nostre Ajuntament de Barcelona, que és el paper tan extraordinari que realitzen els professionals i les professionals del COESP. El nostre centre d'emergències, que és un servei capdavanter, que té a 27 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona, que de manera
jo crec que discreta, però molt efectiva i molt eficient, donen resposta a situacions cada vegada més extremes, socials, climatològiques i migratòries, reforçant precisament aquest recolzament psicològic, terapèutic, a les persones que s'han vist doncs, en una situació de crisi o en una situació complexa en la seva vida i que s'han vist colpejades per una realitat que de sobte les ha col·locat en una desgràcia, no? Perquè desgraciadament doncs, estem parlant de desgràcies vitals que s'han d'ajudar a assumir aquestes persones. Doncs, avui vull posar doncs, en valor aquesta labor tan extraordinària que es realitza des del COESP i que resulta fonamental. També donen resposta, no? Com dèiem, doncs, aquests moviments migratoris produïts, molts d'ells, per els efectes col·laterals de les guerres. No? Un context en el qual doncs, que encara estem vivint i que tots coneixem perfectament, però que ens interpel·la a seguir reflexionant en com encara, no? En transcorreguts aquests anys des de la Declaració Universal dels Drets Humans, concretament 75, encara ens trobem que el període que vam travessar de foscor, no? No hem acabat d'assumir que hem de dir-li prou, hem de ser capaços d'abanderar la cultura de la pau, la cultura del pacte, la cultura de la convivència, la cultura del saber-nos entendre els uns als altres, el ser capaços de generar doncs, aquest diàleg, aquesta negociació en les zones de conflictes. I per sortir d'aquestes situacions de guerra, jo crec que són fonamentals diverses actuacions que hem de dur a terme no només en l'àmbit estricte de la nostra convivència amb les persones que tenim més a prop, sinó també en l'àmbit de les institucions. Necessitem estratègies diplomàtiques certeres, que vagin pel camí correcte. Necessitem mediació imparcial. I per ser mediadors hem d'estar bé amb totes les comunitats, amb tots els territoris i amb tots els països, perquè això és el que ens legitimarà per ostentar-nos com a mediadors de conflictes. I, sens dubte, també necessitarà una intervenció humanitària, perquè, desgraciadament, les vides que es pot encara cobrar aquesta situació de guerra són molt abundants. I recordar, també, les vides que s'han perdut és una necessitat i un deure que nosaltres hem de posar present en tota intervenció. Ja, bueno, perdoneu, ja estic acabant, ja vaig acabant. Com us deia, tots aquests avenços han de ser una prioritat per l'Ajuntament de Barcelona. I a mosos ja inclús de conclusió, no? Ho volem afrontar precisament fent ús dels beneficis que està portant la revolució digital. Té molts riscos també que no abordarem, no? Com la protecció dels vulnerables, la intimitat, l'honor, la pròpia imatge. No? La revolució digital porta molts beneficis, però també molts riscos, però nosaltres ens volem agafar a la part positiva d'aquesta revolució, aquesta revolució tecnològica. I això significa que l'Ajuntament vol afrontar totes aquestes prioritats amb la innovació social com a eix fonamental de la cultura organitzativa per millorar la resposta dels nous reptes socials. I això significa promoure la integració de les noves tecnologies per millorar l'eficiència i la qualitat dels serveis, invertir en les solucions de suport amb intel·ligència artificial, desenvolupar línies de treball i simplificar els tràmits i millorar l'accessibilitat. Aquesta és la nostra prioritat. I dit això, no puc més que cloure que dient que m'omple d'esperança, perquè m'omple d'esperança, i a mi m'agrada molt recórrer aquesta paraula, d'esperança, que no haurem de perdre mai, m'omple d'esperança veure en aquest acte gran part del teixit que treballa per la millora de la societat a la nostra ciutat. Que treballeu de manera incansable per millorar la nostra societat. Persones implicades en un projecte comú per a la consecució dels drets humans i que tenen clar que és imprescindible mantenir la mirada a la vida i a la grandesa de l'ésser humà com a bé superior a protegir. Només si som capaços de mantenir aquesta mirada, veurem progressar la humanitat. Moltes gràcies. Bé, ara ve el moment del col·loqui. Vostès, com que la majoria són ja habituals i grans amics del fòrum, saben la mecànica, és molt senzilla, és aixecar la mà d'una manera visible i anirem donant la paraula. De moment no tinc torn, hi ha... Allà.
Hola, mi pregunta es para María Eugenia. Soy Andrew Funk de Homeless Entrepreneur y quería preguntar sobre el compromiso del ayuntamiento para acabar con el seniorismo. Yo fui a Suiza y caminé 150 kilómetros en 5 días hacia el Foro Mundial de Economía y dormimos 5 días en 17 bajo cero. Y quería preguntar cuál es el compromiso real y el plan de actuación de reducir el seniorismo que está aumentando anualmente. Muchísimas gracias. Jo crec que ja ens coneixem que tota la dinàmica del sensellarisme és una dinàmica que és global i ho sabem i que impacta molt a la ciutat. El compromís, la tinenta assenyalava tota la mirada més segmentada i això que vol dir pues, abordar totes les situacions complexes que es donen amb la ciutat. Al final, un abordatge del sensellarisme ha de contemplar totes les fases, des de la persona que està dormint a carrer, a tot el que era la prevenció de la pèrdua d'habitatge, de les famílies, l'accés a un habitatge, i jo crec que el compromís de l'Ajuntament de Barcelona hi és tot, no només a nivell de pressupost, sinó a nivells d'impuls de plans d'actuació, a nivells de col·laboració amb el teixit social i fins i tot a nivell d'incidència pública. Però certament, és un compromís i s'ha assenyalat en el discurs que requereix d'un abordatge d'una cooperació interinstitucional perquè hi ha molts vasos comunicants amb dinàmiques que no estan tampoc només en l'àmbit local, que s'expressen en l'àmbit local i que si al final no ho fem des d'una governança multinivell, i això no vol dir només Generalitat, eh? També en processos migratoris i d'altres situacions serà molt complicat que es pugui acabar amb el sensellarisme que segur que ocupa el desig de totes les persones que estem aquí. Bona tarda, buenas tardes, soy Víctor Martí y yo también quería hablar de las personas sin hogar, ¿no? De las 1.384 personas sin hogar que actualmente están en Barcelona y según la Fundación Arrels con una media de 4 años con 6 meses están en la calle. Soy consciente y he hablado varias veces con Sonia Fuertes del ingente trabajo que desde el Ayuntamiento se está haciendo. Va año tras año, a pesar del esfuerzo y se hace. Pero yo quiero hablar de otra cosa que es de la prevención. Cualquier persona que está actualmente en la calle, antes seguramente no pudo pagar el alquiler. Y antes seguramente no podría haber pagado los suministros. Y anteriormente seguramente perdió el trabajo o anteriormente quizás no tuvo la suficiente formación, porque desde que alguien tiene pues un trabajo estable y una familia estable hasta que desgraciadamente acaba en la calle, hay todo un periodo de tiempo que yo creo que ahí es donde debemos incidir. ¿Y qué puede hacer el ayuntamiento? ¿Qué puede hacer el ayuntamiento para incidir en esta prevención? No tan sols la tasca que fa i molt bé assistencial, sinó abans de que una persona pugui arribar al carrer. Moltes gràcies. A veure, jo crec que des de la perspectiva de la prevenció, el que de fet ja es fa i és molt important és totes les actuacions de serveis socials per manteniment de l'habitatge, la identificació de les situacions de risc i la mediació amb l'oficina d'habitatge. Jo crec que aquest és un gran paquet de mesures de prevenció que no sempre fan possible que es pugui donar solucions a totes les realitats perquè algunes són més invisibles que d'altres o a vegades quan s'identifiquen és una miqueta més tard i s'identifiquen en altres circuits com el d'atenció a la violència masclista, per exemple. Però efectivament l'abordatge sempre també ha de contemplar la mirada de la prevenció de manera preferent perquè si no reaccionem molt reactivament a l'emergència. Quan comentàvem el tema de l'exclusió residencial, Víctor, és fonamental el prevenir, no? Que aquestes persones que es veuran en un camí, no? Això els advocats ho veiem, no? Quan hi ha una demanda de desnonament, no? I t'arriba al despatx i has de fer les primeres gestions per veure com ajudes aquesta persona a poder-se mantenir parlant amb l'altra part. Jo crec que l'Ajuntament també hauria de ser capaç, i que ho fa, no? I que per això estan els serveis de mediació, que fan una tasca ingent en intentar doncs, assessorar correctament a la persona que es veu immersa en un procediment com aquest, però si ja aleshores començar a treballar perquè el pitjor dels escenaris no se li vingui a sobre, no? I aleshores, per això és molt important que hi hagi aquest servei accessible per a elles, que sàpiguen que poden tenir, no? Hi ha un servei d'orientació jurídica específic per temes d'habitatge a Ciutat Vella, que també que es va posar en marxa
ara fa uns anys, però que a vegades la gent inclús també desconeix que existeix, però que des d'allà doncs, ja se'ls anomena inclús un advocat d'ofici si és necessari i que pugui fer tot l'acompanyament del procediment, que clar, que desgraciadament encara en moltes ocasions acaba amb un llançament, no? Perquè quan tot el procediment legal ja s'ha dut a terme, ja tenim una sentència ferma, no hi ha més opció que respectar-la per part de l'Ajuntament i ja no podem ajudar aquella persona, no? Ells han d'entendre que els serveis socials estan per prevenir i per evitar que s'arribi a aquesta situació extrema. I això sí que ens compete, jo crec, una situació i una funció de fer molta pedagogia amb la ciutadania, no? I sobretot amb la més vulnerable des dels serveis socials per poder arribar a ells i que siguin coneixedors d'aquesta situació, no? I, bueno, i ara ens trobem en un moment en el qual, clar, tenim els llançaments de les persones vulnerables suspesos. Clar, el moment en el que s'aixequi, a veure quina realitat ens trobem, perquè els jutjats han anat tramitant aquests procediments i estan en suspensió moltes de les execucions d'aquestes sentències. Aleshores, anem a veure com ens anticipem a una realitat que ja estem treballant amb els jutjats, que jo ja vaig alertar i que s'ha començat doncs, a treballar amb un grup i que, per tant, doncs, hem de ser conscients que aquí a Barcelona hi haurà una realitat, no? Que doncs, tornem amb aquest nou escenari. Bé, i un prec i abans un agraïment. L'agraïment és per al to i el contingut de la intervenció del Maria Eugènia Gall. Moltes gràcies, un plaer. I en particular volia agrair en un context en el que Europa en general i també a casa nostra, tant a Catalunya com a Madrid, per exemple, hi ha polítics que es dediquen a començar a utilitzar la immigració com a eina hipotèticament electoral, el discurs de la Maria Eugènia Gall al respecte és esperançador i ho agraeixo moltíssim. Es poden fer les coses d'una altra manera i fer una bona síntesi entre allò que és èticament desitjable i que a més és bo per a la societat i és útil per a la nostra societat. O sigui, moltes gràcies, Maria Eugènia, i un plaer escoltar-te parlar d'això i recordar el Salles, etc., que és un orgull com a ciutadà d'aquesta ciutat. I el prec és una mica més abstracte i més il·lusori, potser, que cada dia molts ciutadans en el món, i a Catalunya i a Espanya en particular, patim el que està vivint la ciutadania de Palestina i de Gaza en particular. És un patir quotidià, és insuportable. El prestigi i la força moral que té un ajuntament com Barcelona no podria servir per encapçalar una iniciativa, un clam per la pau a Gaza, és a dir, Barcelona i tots els seus aliats, i penso l'Ajuntament de París, l'Ajuntament de Londres, tota la capacitat que té Barcelona de promoure iniciatives d'aquest tipus, no valdria la pena intentar-ho. Ja sabem que probablement el govern immoral d'Israel no ens farà ni cas, però deixarà rastre i de mica en mica potser aconseguim aturar aquest infern que suposa el que cada dia morin nens i dones i homes innocents aquí al costat de la Mediterrània. Gràcies. No, gràcies, Jaume. No, per part de l'Ajuntament sí s'ha fet ja, no? També un comunicat, una declaració institucional en el ple de l'Ajuntament, en el que, doncs, de la mateixa manera que condemnàvem els atemptats de Hamas, doncs, evidentment també, i com no podia ser d'una altra manera, reivindicàvem, no?, el respecte al dret internacional humanitari, no?, i el ser capaços de no vulnerar i no violar els drets humans. En aquest sentit, doncs, sí que hem fet i hem abanderat una declaració institucional, s'ha fet i s'ha dut a terme. Sí, bona tarda. Hola. Antonio Martínez Celoyo, Acción Solidaria contra el Atur. S'ha parlat de la complementarietat entre les iniciatives privades i les públiques. És un concepte realment potent. Nosaltres estem fent la nostra petita labor en la creació d'empleo, en l'apoio als emprenedors que queden exclosos del que seria el crèdit oficial, mitjançant crèdits a emprenedors sense interessos. Tenim bona relació i sabem el que es fa des de l'Ajuntament, especialment des de Barcelona Activa. Voldria una declaració pública i formal respecte a aquest compromís per part de l'Ajuntament de continuar apoyant les iniciatives per a aquests emprenedors que queden fora dels circuits i que també poden col·laborar d'una forma molt decidida, no sols amb l'economia, sinó també al benestar social. Gràcies.
Sí, però jo, Antonio, no em puc comprometre per un altre tinent d'alcalde, que això no, no és la meva àrea, però el meu suport com a tinent de drets socials el teniu 100% i per descomptat que ho traslladaré a l'àrea corresponent perquè bueno, sé que feu bona feina i que d'això es tracta. No? I per descomptat que sí que és un tret característic de tot el govern actual, que és el promoure la col·laboració público-privada. I això és algo que jo crec que heu de saber, que fomentarem i que no entenem, no?, el progrés de la ciutat sense la col·laboració público-privada. Per tant, doncs, endavant. Bona tarda, sóc el Pau Barbel de l'Associació contra el Càncer a Barcelona. Una pregunta molt concreta sobre l'atenció integrada social i sanitària. Era perquè ens poguéssiu compartir el vostre diagnòstic actual a la ciutat de Barcelona i quins reptes de present i de futur hi veieu. Gràcies. Nosaltres estem treballant estretament amb tot el que guarda relació amb l'atenció integral i sanitària, també internament des del que seria la part més de drets socials i la direcció de salut i també amb altres administracions. Aquí hi ha diversos riscos, i ho sabem. D'una banda, creiem que és una oportunitat també per situar l'acció social al mateix nivell, i això seria molt llarg, que el que seria l'atenció sanitària. Hi ha alguns objectes preferents d'atenció que serien els vinculats a la dependència i també les lògiques del sensellarisme, perquè aquí hi ha una exclusió pel que fa de salut i salut mental molt important. Ara bé, els temps, jo crec que a ningú no se li escapa en aquest foro, que els temps són molt lents i possiblement necessitaríem un altre tipus de velocitat perquè impacta molt en la vida de les persones i no estem generant ni els procediments ni els circuits que necessiten i que necessitem com a ciutat. Gràcies. Molt bé. Fins aquí arriba el fòrum d'avui. Com saben, a mi em toca el capítol d'agraïments. El primer a tots vostès, perquè sense la seva presència no tindria raó de convocar-se a aquest fòrum, i en particular a la presentadora i a la ponent d'avui, que jo crec que com a veí de Barcelona estem una mica acostumats i aviciats a que el relat sobre la ciutat, fins i tot mediàticament, se centri en el carril bici, el tramvia i les superilles. Aleshores, introduir una agenda de preocupacions que són reals, però que de vegades vostès perquè estan en contacte quotidià amb aquestes realitats, però a vegades els veïns, fins i tot a vegades també de manera egoista, negant-se a solucions properes, incòmodes, doncs no tenim present. Recordar-nos l'agenda enorme, pendent de problemes, no desanima, sinó que anima saber-ho que vostès ho tenen a en les seves preocupacions municipals. Gràcies.